Esquerra Republicana es marca els pròxims 10 anys per rebaixar en 5 punts l'índex de les desigualtats socials i arribar al 25%. També que el 25% de l'ocupació sigui en el sector industrial. Així ho han dit la consellera d'Economia, Natàlia Mas, i la tinent d'alcalde i alcaldable dels Republicans, Ona Martínez, en una trobada amb una vintena d'empresaris terrassencs al Teatre Principal. La millor política social és un sector econòmic productiu fort que doni feina de qualitat i que doni feina digna als terrassencs i a les terrassenques. Per això, doncs, aquest gairebé centenar de contactes directes que hem tingut amb els empresaris de la nostra ciutat. Enfortir capacitats industrials, tecnològiques, de coneixement. Hem parlat del sector de l'audiovisual, que té també molt potencial de futur, i com deia l'Ona, doncs això ho hem de fer de la mà, ho hem de fer conjuntament, treballant en equip, perquè els reptes són ingents, però també les oportunitats són molt grans. Una reunió amb representants del teixit econòmic, en la qual també hi era el regidor Pep Forn, per compartir visions de present i de futur segons els seus responsables. La consellera també ha destacat de Terrassa el fet de ser la segona ciutat catalana amb més graus formatius, un important potencial en l'àmbit del coneixement i l'ocupació.